I mai, mai a la vida m'havia passat pel cap que algun dia un grup nombrós de persones podrien reunir-se en l'acte de presentació d'un llibre al celler de Joaquín Miquel. Mai m'havia passat pel cap. Molt menys havia tingut el pensament de que algun dia faríem en un ambient molt agradable, tant en l'arquitectònic com evidentment en lo humà, en lo social, en lo personal, en una presentació d'un llibre meu aquí al celler de Joaquín Miquel. I crec que no abusaré de la història, de la seva possible flexibilitat, si dic que segurament mai a Joaquín Miquel li va passar pel cap que avui estaríem aquí reunits per parlar no del vi Carlón, no del vi de Benicarló, sinó tot sec de Benicarló. Segur que mai li va passar pel cap. El marc arquitectònic del celler se té efectivament un marc molt agradable. Benicarló, 1841-1965. Bé, el llibre són tres tomos, són 1.200 pàgines i evidentment si fem referència a tot això pues, se mos allargaria el rato. Per tant, anirem per una mica de síntesi. Moltes vegades, des de, sobretot quan jo vaig anar a la universitat, ja fa anys d'això, vaig tindre interès per conèixer algo del meu poble, algo de Benicarló. I d'aquelles maneres pues, preguntava sobretot al meu avi, al nostre avi, que estigui un germà, sobre Benicarló, i l'home pues, contava el que de jove coneixia, però no anava més enllà, no anava més enllà. Però és que ningú del voltant anava més enllà, vull dir que tampoc. Vam fer compte en què estava el diccionari enciclopèdico de Madoz i les fotocòpies no s'havien inventat, me'l vaig copiar a mà, tot el que diu Madoz, me'l vaig mecanografiar en paper carbó per tenir una altra còpia i encara el guardo, pues algun dia potser li ho passo al meu fill perquè sàpiga com se podia estudiar, com se podia investigar. Avui tots anem mà de mòbil, mà d'ordinador, mà de fotocòpia, però en aquells moments era una cosa molt, molt manual. Bé, la llàstima és que aquell Madoz, pues ara en el llibre demostro que moltes de les coses que diu pues no són veritat. I no li tiro la culpa a Pasqual Madoz, sinó a qui li va informar perquè parla de Benicarló. Per tant, si algú té el Madoz a mà i pensa que allò està correcte, pues, ni hablar. No s'aguanté, però era l'únic que teníem. Vull dir que sempre he tingut unes ganes personals per conèixer algo del passat de Benicarló. Coses perquè de Benicarló pareix que pues, el Carlón i el Carlón i el Carlón, però poc més que això, que venien moltes embarcacions, que carregaven, que se n'anaven, però res més tampoc. Vull dir, jo fa uns anys, no molts, va, 4 o 5 anys vaig intentar saber quin tipus de raïm s'utilitzava per fer el Carlón. A lo millor alguns de vostès ho saben, però jo no vaig trobar la solució per quin tipus de raïm s'utilitzava pel Carlón. Algú ho sabrà, però jo no vaig saber trobar la persona en aquests coneixements. Vull dir que poc més d'això era el que se comentava de Benicarló. I vaig tindre ganes de conèixer el meu poble. Com? Anant a buscar documents. Mai m'havia passat pel cap que algun dia jo faria un llibre com este que ha parlat el Ramon. Mai. Això ha sortit pues, al cap de temps treballant, però entretant he fet treballs més curts, he publicat altres llibres i lo del llibre actual pues, ha sigut una conseqüència de diguéssim, un poc, si va l'expressió, de la maduració personal. La primera qüestió que ens podem plantejar és si el llibre és o no és una història de Benicarló. Perquè el títol diu 1841-1965. La història, el Benicarló va néixer, es posa ahir, o, i se va morir en 65, ja no estem allí, o la història té que ser més llarga en el temps. Per què 1841-1965? Home, doncs fa bonico, 125 anys, una xifra redona, no?, dels que estem a veig. No, purament casualitat. Resultat de la casualitat. Benicarló no té
fins ara cap història escrita de cap tipus, perquè els seus, per una banda, els seus arxius, no sols els municipals, sinó també altres, notarials, inclús no tots els notarials, però també els de la parròquia de Sant Bartomeu, pues van ser cremats en la Primera Guerra Carlista. Però és que 20 anys abans ja havien sigut cremats, vull dir que no era la primavera. Però és que, per altra banda, les institucions benicarlandes pues estaven barallades en els papers i no hi ha manera de que els llibres estigueren als seus armaris. I quan venia un jutge de residència no trobava res que li poguera servir per fer la seva llavor. Vull dir que aquesta ruptura de benicar els papers més aquesta cremar-se els arxius pues feia que no tinguérem per anar més enllà. Calia viatjar. I jo, insistit, volia conèixer Benicarló i vaig viatjar. De vegades, segons investigues, te trobes o no te trobes que les fonts te diuen coses. Per exemple, el famós arxiu, tots són famosos, però el de Salamanca, els papers de la Guerra Civil. Els de Benicarló estan aquí, perquè el capità instructor, jutge instructor, va deixar dir que no se n'anaven, va venir el camí a buscar-los i se van quedar aquí. No obstant, vaig anar a veure si hi havia algú a Salamanca. I efectivament, hi ha un lligall, una caixa, que fica Benicarló. Dins d'ella hi ha un carnet d'estudiant, d'un xiquet O'Connor de Benicarló, estudiant al Ribalta. Res més. La resta de caixa està plena de papers, però no parla de Benicarló. Bueno, a pesar de tot, jo he estat 4 vegades a l'arxiu de Salamanca, uns quants dies. Per una raó, si no trobo documentació de Benicarló en Benicarló, si no trobo documentació de Benicarló dirigida a altres llocs, tindré que mirar a altres llocs a veure si trobo documentació dirigida a Benicarló. I efectivament, d'això va tindre 4 viatges. Govern civil, centrals sindicals, diputació, a banda d'institucions, llocs també, i vaig traure, bé, per a mi, suficient documentació. El llibre que estem parlant, per tant, tinc que dir-li al possible lector que se vulgui assomar les seves pàgines que no busque una història de batalles, una història de guerres, una història en la que es diu que tal diputat li va pegar una colzada a l'altre diputat o que tal regidor li va pegar una punyalada a l'altre regidor. No sé si és la història que a mi me pot agradar personalment. I penso que aquests contes de una mica d'aquests programes telebasura de televisió pues és un tipus d'història que a mi no me diu massa coses. Per altra banda, el que són les guerres són traumàtiques, sobretot per aquell que les patix més directament en familiars o en personal, perquè té que estar en la guerra, o en amics, són molt traumàtiques, però són un moment en l'existència d'una col·lectivitat. De vegades hi ha altres coses que poden fer molt més bé o molt més mal que una circumstància d'aquestes episòdiques. Llavors, encara que hagués volgut fer una història de batalletes, pues realment no he trobat documentació que pugui permetre fer aquesta història. I vaig anar pues, per la via de la pau. A partir d'un enfoque personal, pot ser que potenciat per la meva formació acadèmica de geògraf. Què és el que tenim a l'any 65, per exemple? Què és el que teníem abans del 65 que ja no està en el 65? Què és el que teníem abans del 65 que encara estava el 65 però ja no està ara? Des de quan? Llavors, clar, si parlem de població, m'ho hem d'anar a la carta poble. Però si un apartat dedicat al cine, doncs no m'ho podem anar a parlar del cine en la carta poble. Ens quedem els primers anys del segle XX. Per tant, és una història molt diferent a les altres històries que fins ara estem aveats a veure. Aquí molt a prop tenim com a precedents magnífics, molt bons, dos històries molt diferents. Vinaròs i Peníscola, primer se va publicar 1924, la de Peníscola, és la clàssica història, perdó, que encara se fa avui en dia en la universitat. Què passa en el país? Què passa a l'estat? Què passa en la regió? Ja sé què era. I això com repercutix al poble? Ha mort el rei a Madrid? Doncs pues el poble s'ha quedat sense rei. Ah, que ja té un altre rei? Doncs pues el poble té un altre rei. És a dir, el poble, la història local, fa espill de la història nacional. Tot el que passa fora se repercutix al lloc.
la història de Peníscola. Peníscola, puntes històricos, Febrer i Ibáñez. Tenim a l'altre costat nostre Vinaròs, Borràs Jarque, la història de Vinaròs. Bueno, perfecte. Vinaròs i cierra Espanya. Enfile en Vinaròs, de quan en quan situa, lògicament, el que està parlant en un moment determinat a nivell més ample, i fa una magnífica història que encara avui en dia també se fa a la universitat. 1929. Ni una ni l'altra crec que es podrien fer a Benicarló. Però és que si s'hagueren pogut fer, jo personalment no les hagueren fetes. I ja dic que són bones històries. I vaig enfilar per este camí. Que teníem el 65, des de quan, que tenim, que no teníem, etc. I a partir d'ahí, fer la història de Benicarló, no la història dels benicarlandos. Perquè, com us diuen, és un llibre d'història d'Espanya. Diu vostè, no me vinga a mi contant con estos chinos. És un llibre d'història dels espanyols. Perquè no vull entrar en la polèmica de que és Espanya o no és Espanya. Ja he faltat prou als meus alumnes en esta qüestió. És la història de Vinaròs? No, mireu vostè, és la història dels vinarosencs. És a dir, no, jo aquí faig la història de Benicarló, no dels benicarlandos. Però en cada moment, en cada passatge, he deixat que les persones, els benicarlandos, estigueren allí. Fem la història de Benicarló i per les seues obres els coneixerem. Passa que, clar, parlant d'ahir, te surten personatges pel mig. Dius, i estos qui són? I estos qui són? Bueno, uns són població i uns altres tenen una personalitat que la documentació permet recollir-la. No estic parlant de grans personalitats, que també n'hi ha, però també estic parlant de persones humils que tenen la seva biografia. Perquè, clar, si fem la història de Benicarló sense persones, en algun lloc tindrà aquesta deixa població. I al final hi ha un centenar de biografies sobre benicarlandos. Perquè, a part, perquè si en un moment determinat m'hi és una persona i explico qui era i li dedico quatre fulls a parlar d'ell, quan acabo ja no sé de què estava parlant anteriorment. Per tant, fico una referència i... Perdó. Fico una referència i continuem el que estàvem dient. I després ja veurem qui era aquesta persona si tinc interès en saber qui era. Això ja crec que està una mica centrada a la qüestió del llibre. Hi ha una altra qüestió. Tres volums. Història de Benicarló. Benicarló és un algo que està ahí. Si es comença a preguntar a veure què sap què és, potser estaríem aquí hasta després de sopar i no haguem aplegat una conclusió. Benicarló. Bueno, ja mos entenem. Benicarló. Si Benicarló està ahí, siga això el que puga ser, lògicament necessita un espai. Ves de nosaltres hi ha un espai, hi ha un terreny. Aquí hi ha un local i fora hi ha un carrer i més carrers i més camps. Com és aquest espai que tenim baix dels peus? És roca? És granito? És sorra? És argila? Quina profunditat? Quan se va formar? Només és el tros de Benicarló o és més gran? No, no, aplega de la Sénia al Montsià, aplega a Irta. I d'aquest tros, quin és el nostre? Home, el terme municipal, però quin de tots? Quin de tots els termes municipals, de la Carta Poblada o l'actual? Ah, que no és el mateix? No. I quan se va canviar? El llibre està. A més, vostès ja ho saben. Per tant, un territori en el sentit físic, geofísic, un territori en el sentit administratiu, terme municipal. Si Benicarló està ahí, fa falta una gent. Tots nosaltres i tots els avantpassats nostres. Una gent, el que la documentació permet, un estudi demogràfic. Des de quan? Doncs en allò que es pot, des de la Carta Pobla. I el que no es pot, des de després. Si hi ha un territori en una gent, aquesta gent voldrà menjar tots els dies. Una economia. Una economia. I hi ha un estudi per seccions d'aquesta economia. Bueno, però hi ha coses que són comuns. Com és obrir un carrer, o com és el problema del litoral nord de la costa, i això qui ho gestiona? O quan hi havia muralles. I això qui gestiona? Pues un organisme públic comú per a tots. En temps era el Consell, ara és l'Ajuntament. Pues també hi ha una part dedicat a aquest organisme públic i als seus pressupostos a través del temps. Ja tenim el primer volum. Segon volum, les transformacions. I anem analitzant cada un dels apartats
tant a nivell urbanístic com a nivell d'infraestructures o d'equipament urbà, però també de serveis. Llavors hi ha un desenvolupament de totes aquestes activitats, com s'han fet, si anem per davant d'altres pobles o anem per darrere, perquè anem a Xina i no anem d'una altra manera, perquè se va fer d'aquesta manera i no se va fer d'aquest, quines preocupacions tenia aquest organisme o no les tenia, quines preocupacions tenia la gent realment de tot això, ja tenim aquesta qüestió. Una pregunta que vam fer l'altre dia i que la tinc present. I per què en 1841 i 1965? Bé, ja ho he dit d'alguna manera, en 1841 perquè el dia 1 de gener s'alça acta de la primera reunió del primer, diguéssim, un ajuntament liberal per eleccions, no com ara generals, però pràcticament en aquells temps de Xina. S'havia cremat l'arxiu i comença un nou arxiu, 1 de gener del 41, ja tenim una data. Si he volgut trobar fets anteriors a 1 de gener del 41, he tingut que anar a voltar a altres arxius, perquè aquí s'havia cremat. Altres arxius. I per què 1965? Pues perquè el subtítol del llibre ja ho diu: el tránsito de la antigua villa del Maestrazgo hacia la ciudad contemporánea. És com l'adolescència d'una persona, passar de xiquet a adult. En aquest cas, passar d'una ciutat medieval, preindustrial, a una ciutat contemporània, en carrers asfaltats i tal. 1965 és la data en què se publica el primer Pla General d'Ordenació Urbana. Benicarló encetava una línia nova d'organització pública comú, que va sotmès el seu desenvolupament físic i d'equipaments a un pla general d'ordenació urbana. Després va venir un segon, ara estem en un tercer, en aquest projecte. Vull dir, la població va canviant en aquest sentit. Clar, en tota aquesta situació, doncs tenim que és quan ese Benicarló, alguns de vostès de més d'edat, hauran vist passar el carro de la basura. En carro, una cavalleria, en carro. Hauran vist passar l'obra, el material d'obra, en carro, per fer una casa, per fer el que es tingui de fer. Avui, qui més i qui menys, qualsevol xiquet ja va amb el mòbil en la mà. Vull dir, els temps han canviat. Vull dir que, també, que en 1960, Benicarló encara se respirava al segle XIX, en moltes coses. Si és exagerat 1960, fiques en 1950, me dona igual. Benicarló encara se respirava el segle XIX. Per tant, els que han conegut això han conegut el XIX, el XX i ara el XXI. Bueno, una generació puga tindre aquesta sort de viure tant de temps. Tants canvis en la ciutat. Què vol dir? Pues que han viscut el pas de l'antigua ciutat, que no s'ha produït tota en 1841 ni tota en 1965. Hi ha hagut un procés com l'actual, com el que estem vivint ara, d'acceleració històrica. És a dir, comença la traca molt lenta al principi, 1841, i s'accelera 1950, 55, 60, 65. Per tant, hi ha un increscendo des de que comença aquesta transformació fins que no s'acabe, sinó que ens aboque a lo que seria és la ciutat contemporània. Este és el punt de vista que han ficat. Clar, torno a dir, la gent no és pràcticament, sí que és, surten noms que després caldrà identificar, però el llibre aporta una estadística prou completa per si aquest despecho dels benicarlandos als papers fa que algú... No, me'l carregaré. Que alguns papers puguen desaparèixer. Bueno, ahí al llibre, almenys, la idea no és original meva, la vaig copiar de Febrer Ibáñez, del Peníscola, Apuntes Històricos, que al final del llibre té l'arxiu de Peníscola, perquè l'arxiu de Peníscola va desaparèixer, i és el seu llibre, l'arxiu de Peníscola, pràcticament. Però després estan tots els ajuntaments de Benicarló dels últims 200 i pico d'anys. És a dir, tots els ajuntaments, alcaldes, regidors, tinents d'alcalde, regidors, síndics, quan hi havia síndics, secretaris. Però també hi ha ajuntaments
de nova planta, quan no eren els consellers regidors tan nombrosos. Però també hi ha molts, no, no estan tots, evidentment, no estan tots, però hi ha molts, a vegades només persones soltes, a vegades dues o tres persones, a vegades en la institució completa, consells de l'època foral. Per tant, sí que hi ha un seguiment de tots els que han sigut alcaldes, regidors, síndics, tal, de l'organisme municipal Benicarlando. Estan tots els diputats provincials que ha tingut Benicarló. Estan tots els diputats a Corts que ha tingut Benicarló. Estan tots els senadors que ha tingut Benicarló. Estan tots els ministres que ha tingut Benicarló i uns i altres persones vinculades a Benicarló. És a dir, potser no són de Benicarló, alguns, però són família de gent d'aquí, enraïlada aquí, perfectament. Per tant, sí que la gent de Benicarló està allí. Sí que la gent de Benicarló està allí, en una manera o en l'altra, o en els patiments que de vegades venien de les formes de vida que se tenien. Benicarló ha viscut d'una manera molt arraigada a un monocultiu. Clar, quan el vi trenca, no hi ha previsions de canvi. I té que remodelar-se tot. La història, per a mi, ha sigut interessant. Ja dic, jo mai m'havia pensat, m'havia passat pel pensament que un llibre d'aquestes característiques... Jo...